I passem a parlar ara de l'orxata, perquè l'inventor de l'utensili per a fer-la li ha guanyat un judici al líder pel plagi. La justícia alemanya és més ràpida que l'espanyola i li dona raó a l'empresa valenciana que té la patent. Connectem amb la nostra companya Berta Baidez. Berta, perquè m'imagine que l'alegria serà màxima, clar. Conta'ns exactament amb qui estàs. Sí, Sònia, estarem amb Andoni per a que ens conte perquè David ha guanyat a Goliat. Has guanyat aquest judici a Lidl a Alemanya. Conta'ns, perquè has estat 3 anys lluitant contra aquest gran supermercat. I la lluita continua perquè el que hem començat fa 3 anys és el judici a l'estat espanyol, una querella penal per un delicte contra la propietat intel·lectual i industrial de Chufamix Vegan Milker, que és un invent valencià que està fabricat tot per 7 empreses valencianes i alicantines, i el que hem fet ara és guanyar-les en Alemanya, però el judici en Espanya encara continua. Perquè l'utensili del supermercat era idèntic, completament. Absolutament idèntic. De fet, han fotocopiat inclòs el manual d'instruccions on nosaltres no posem almela o soia, que són les llets vegetals més conegudes fora en Europa, sinó que posem xufes, no? I el departament de màrqueting de Lidl en Alemanya ha posat xufes, exactament les mateixes xufes que posem nosaltres al nostre manual, imagina't. Tal qual, Andoni, si te pareix, mentre fem l'entrevista anem a veure com funciona, ja que tenim així el Chufamix, que el Chufamix, a més de fer horchata, també fa llets vegetals. Ara anem a fer... Començaves començant? No en tenim xufes ara mateix, llavors vaig a fer una horchata, un barrejat d'almeles i anacardos. La horchata d'almela és molt típica d'Alacant i de Menorca. És molt senzill. Posem aigua al recipient, puguem fer mig litre, puguem fer 1 litre. Jo ara vaig a fer mig litre. Mig litre només perquè tinc un litre que he fet aquest matí. Posem el filtre dins l'almela, però això pot ser avena, pot ser llavors de cànyam o llavors de carbassa, el que vulguem. El que vulguem. I després necessitem, ara, si volem, posem sucre o dàtils o sirope d'àgap, si volem endolçar. Jo no vaig a endolçar-lo, vaig a fer-lo pur, i després puguem jugar també. Per exemple, jo ara vaig agafar un poquet de la pèl de la llima i vaig a posar-la aquí dins. Si tinguera canela o vanilla, que no en tinc, la posaria dins també. Tu pots jugar herbes, per exemple, també. Molta gent està jugant amb herbes, per un tema nutricional. Podem posar de tot ahí, Després, el truc és la batidora de mà, que tothom té una batidora a mà en casa en Europa, i ara és 1 minut només. 1 minut. Un minutet ahí triturant tot. Anem per baix, i és molt bonic perquè ara l'aigua s'està transformant en una llet vegetal, que això és un procés d'emulsió amb un poder centrífugo perquè l'aigua està pujant cap a fora i cap a dins tot el temps. I jo tinc un dubte, en el del supermercat el resultat era igual o la qualitat és menor? Perquè costava, Sònia, 25 euros menys, que és important, això. Estèticament era exactament el mateix. Ara, després, nosaltres, per exemple, empleem plàstics europeus lliures de components tòxics, certificats per Bureau Veritas en Alemanya, i el d'ells serà de xineso. Nosaltres fabriquem així a casa, ells fabriquen en Xina. Nosaltres hem fet I+D, ells no han fet res més que copiar. Andoni, també mentre vas fent, anem parlant... Sí, anem a provar l'horchata, sense sucre, que això és que jo no estic a veure, A mi m'agrada molt el sucre. I ara, espaiet, per exemple, això de fusta ho fan en Alcàsser, torneria Alcàsser. Tots els instruments estan fets a València. Importantíssim, producte valencià. Exprimint la pulpa, amb eixa pulpa que queda ahí, jo vos puc fer en 5 minuts un paté vegetal, vos puc fer una nocilla casera, puguem cuinar amb la pulpa que està ahí dins. I... Això jo crec que el gelat estarà més bo, no? I quin gotet més xicotet en aquestes vistes de la plaça de Gandia de Font. Salut! No, vas directe ahí. Boníssim. I se toca a llima, boníssim. Jo li ficaré una miqueta de sucre, però... Chufamix, producte valencià, clar que sí.